tercera edició de Labyrinth Catalunya, que tindrà lloc del 22 de març al 2 d'abril, que és tot el període de Setmana Santa, més un parell de dies, o sigui 10 dies, i aquest any té la característica important, que és que a més està previst que hi hagi cursos de música intensius, hi haurà 8 tallers de música, a més està pensat com un festival en tota regla perquè cada dia hi haurà concerts i activitats i altres events. També important destacar que el dia 22 totes les activitats es seran a Cardedeu excepte dues, que serà el primer dia el 22 de març, que hi haurà un concert de presentació a l'Escola Oficial d'Idiomes d'aquí a Barcelona, i l'últim dia, el 2 d'abril, que també hi haurà un concert a Barcelona. La resta serà a Cardedeu. Bueno, los talleres de música son intensivos, duran 5 días y son de 6 horas cada día, entonces son en total 30 horas. Cada profesor, nuestra filosofía, digamos, es dejamos al profesor hacer lo que quiere y enseñar como quiere, y la mayoría de los profesores enseñan de una manera bastante práctica y vivencial y musical. Y entonces tocan mucha música siempre en las clases, y en general en 5 días los alumnos pueden llevar una experiencia muy así profunda y material que pueden trabajar durante todo el año.